de la Barca Negra. Thank you.
Pere Clavé, en el seu poder, portava moltes motes i algunes d'aquestes han fet història al llarg del temps, com la segona. Tindre en compte l'obligació gran que té, que alguna vegada ha fet la consagració de si mateix a Déu. Fins que arribi l'amor, m'he de consagrar al servir de Déu, a donar-me que sóc com un esclau, que tot acte ha de ser el servei del meu amo i procurar amb la meva ànima, cos i ment, donant-li gust en tot i per tot. És aquesta filosofia de vida de Pere Clavé la que hem intentat representar aquest grup Magnes.